Bon dia al dematí, divendres toca amb els ous, dia 19 d'abril del 2024, un dia menys per l'estiu, i avui em veureu que vaig amb jaqueta tejana. Jaqueta tejana amb la caputxa aquesta de xandall, que és un clàssic. Bueno, és un clàssic. Ara és un clàssic, però si als 80 et trobaves alguna així, podia ser el Camell, un heroïnomen o un exheroïnomen. No, el 80 era exheroïnomen, no, això era més als 90, quan ja hi havia l'èxtasi, que canviaves una droga per l'altra. Això està, si voleu comprar això, totes aquestes botigues, Zaras, Stradivarius, Bershka i no sé què, a la secció aquesta, exheroïnomen, on hi ha això, hi ha xandals de rus, xandals brillants, les xancletes aquelles que ara els adolescents porten amb mitjons, tot allò que ara sembla que està de moda, però que abans la gent s'apartava de tu o et deia dame algo, o ho demanaves tu, dame algo, doncs aquesta secció, amb aquestes botigues, es compren aquestes coses. Ah, per cert, davant de la llau de respostes que vaig tenir ahir, l'EAC, dues, com que una persona va dir negres i una altra va dir blau i grana i no tinc ganes de recordar fracassos, negres, que és un color que ara feia poder dies que no em feia, que és potser el color més hetero d'ungles que hi ha, hetero. Bueno, hi ha heteros que són hetereos, també. Hi ha hetereos que... com costa de dir, és divendres, com es nota que s'acaba la setmana. Bueno, dit això, la meva al·lèrgia ve, constipat, vas barrejant cosetes i arriba aquí potaje. Si fos una malaltia, això mateix ara seria un potaje. Agoita, tinc aigua aquí. De l'altre dia que vaig fer un curs online, en català, en la línia. En la línia del que dèiem, ja no us en recordàveu d'aquesta ampolleta que tinc, amb el meu nom i tota la merda, mare meva. Hòstia, fotia això el Miquel Caimari, no tenia una empresa que fotia aquestes merdes, el Felicito Fill i tot això. Ara no t'ho sé dir. Bueno, ja el mencionaré aquí, a veure si era ell. Em sembla que era d'ell, això. Bueno, què? Res, que dir-ho endavant. A veure, guia per periodistes castellans, o castellans en general, que siguin o no periodistes, per poder dir Guiu i Xavi Alonso. Dic perquè si Xavi Alonso va parar al Madrid, com sembla que pararà en algun moment, que n'aprenguin. A veure, Guiu, és que costa molt de dir. A veure, G-U-I, sense dièresi, sona com a Gui. Sante. Saps guisante? Que ho saps dir com a bon castellà que ets? Quiero una crema de guisantes. Lo mateix, però mu. Guisantesu, no. Treus santes per u. Gui-u. Guisantes. Guisantes. Gui-u. Guiu. Si no ho dieu és per mala fe. I Xavi Alonso, que saps dir xavalín, xaqueta, doncs el mateix amb Xavi. La X, a davant, sona x, no sona s, si no hi hauria una S, i seria savi. I savi en català és sabio, intel·ligente, listo, que també ho saps dir, però és deixadesa. Tu veus Xavi i dius savi, no és savi, és Xavi, de Xavi. Que sabeu dir xavineta? Sí, perquè la xavineta, doncs el mateix. No, doncs Xavi Alonso, ni Guiu ni Xavi, mare de Déu senyor, hòstia. Ai, sembla com allò que jo sempre dic que hi ha dos tipus de persones. Aquella persona que quan la coneixes dius aquest tio em serviria com a amic invisible, si aquest tio seria un regal, i llavors coneixes gent i dius aquest tio és un pongo. Hi ha gent que sou amics invisibles i hi ha gent que sou pongos, que ho sapigueu. 19 d'abril, Dia Mundial del Simpson, venga ja. Que em sembla bé, que la sèrie sí, que és molt maca, que està molt bé, entre poc i massa, perquè si comencem el Dia Mundial de los Simpson, hi haurà d'haver el de Padre de Família, Padre Medinusa, el de Futurama, el de Con Ocho Basta, el d'Apartamento para tres, bueno, se li ha girat una feina al tio que posa dies que ara mateix està així. Mare de Déu senyor, mare de Déu senyor. Per cert, se m'ha acudit també que he sentit a la ràdio un anunci que deia que els 50 són els nous 30. Si dius això és que no tens 50 anys. I en tot cas, si és així, hi ha parts del cos que no se n'han adonat que són els nous 30. Quan et lleves al dematí i et carda mal al peu, que camines com si fossis el Robocop, fins que no se t'escalfen una mica els lligaments i les articulacions, els lligaments de la cama, quan els dius que els 50 són els nous 30, et miren així. Què estàs dient? I llavors per darrere algú el toca i diu hola, pròstata, que diu que som els nous 30, i la pròstata diu sí, però anem a pixar, ara mateix, i després de pixar, 3 vegades en una hora, et dic si som els nous 30 o no som els nous 30. El vídeo d'avui m'està quedant de bé, mare meva, el guió que tinc aquí.
De moment res del guió, quasi bé. A veure, va, guió, ràpid, dia. 5 minuts, va, tinc 5 minuts per explicar-ho tot. Parlem de les eleccions basques i les catalanes. Com que no tinc gaire temps, resumim. Tu més, no tu, no tu, no tu, no tu. Resum. Bueno, m'he deixat un no tu. Però estaríem per aquí. Tant és que siguin basques com que siguin catalanes. De qualsevol lloc podrien ser, de fet, les eleccions. Bueno, no, i algunes promeses de coses que faran que ja podien haver fet ells quan governaven, o quan havien governat, i que retreuen els que no ho han fet quan estaven governant. Más de lo mismo, que diria el país veí. More of the same, que diria el país del nord. Anglaterra, per exemple, Irlanda, Escòcia, Gales, qualsevol país que parli en anglès. More of the same. Una mica d'aigua. Parlem de la guerra, també. Resumim. Resum. És culpa teva, no teva, no teva, no teva. M'he deixat un no teva. Bueno, i també forma part del resum, molts països que venen armes als països que estan en guerra, dient-los que, sisplau, deixin de fer servir les armes que els hi han venut ells, perquè si no maten gent. O sigui, compreu-nos les armes, però no mateu gent amb aquestes armes. Bueno, doncs ven armes d'aigua, o no les venguis. Però això de vendre armes i llavors dir-li no les facis servir, però què és aquesta absurditat? O sigui, si et compres una cosa, és per fer-la servir. És aquella gent que diu, és que jo tinc ganes de tocar la guitarra, em gastaré 1.000 euros en una guitarra, que llavors està al racó, al costat de la guitarra del curs CCC, Aprende Inglés en 3 días y te regalamos una guitarra para poder cantar en inglés y ligar un montonazo. Parlant d'eleccions, que n'hem parlat abans, arrenquen les eleccions més multitudinàries del món. Si fossin les eleccions més multitudinàries del món, seria una pel·li porno mundial, on hi hagués un munt de gent actuant. Però en aquest cas són les eleccions. D'on són les més multitudinàries del món? Fa uns anys serien a la Xina, però a Xina hi ha eleccions. No va gaire unit, són les de la Índia, que ara mateix a la Índia hi ha més índios que xins. Bueno, que hi ha més gent a la Índia que a la Xina. Clar que hi ha més indis a la Índia que xinos a la Xina. No, a la Xina hi ha més xinos que indis, però que hi ha més indis, que la Índia és més gran que Xina, cony, que és més poblat. Hòstia. Com per descomptar-te. Tu t'imagines que et toca una mesa, allà, una mesa, que aquí et queixes, que t'ha tocat a l'Ajuntament al costat de casa, t'ha tocat una mesa a Calcuta, la de Nova Delhi, mesa única, a més, mesa única. Quanta gent tinc? No sé, vindran 23 milions de persones, que a més, quan vinguin et diran, no sé si votar o no votar, bueno, ara no sé, bueno, això són coses que fan els indis, no sé. Ahir vaig fer de Medusa, avui estic fent d'indi, no se'm donen bé les imitacions. Si se'm donguessin bé les imitacions, segurament seria imitador, seria Carlos Latre, poder. Hòstia, gairebé 1.000 milions d'indis estan comptats a votar. Els altres 600 milions d'indis que hi han pel món és perquè són joves, suposo, si no els han cridat a votar, o perquè no els troben, jo què sé. El govern diu que renuncia, el govern en B baixa i en majúscula, per tant, el govern d'aquí, el català, renuncia als vaixells i aposta per les desalinitzadores. Desalinitzadores amb 2 S's. Serodestin i Lísset. Serodestin i Làsset. Hòstia, com costa de dir aquesta. 17 lletres, a més. No, aquesta és de les que m'ho posa difícil. Què són desalinitzadores? Doncs uns barcos que hi ha a sobre l'aigua del mar i agafa i la desalinitza. Que suposo que llavors es pot agafar la sal per fer sal. O llavors la sal aquesta es torna al mar. Però si es torna al mar i s'agafa l'aigua, cada vegada tindrem el mar amb menys aigua i amb més sal. I tindrem un mar mort gegant? O sigui, podria ser que caminessin per sobre les aigües com Déu nostre Senyor, Jesucrist? Poguessi ser que ja s'hagués desalinitzat l'aigua fa molts anys, o que Déu nostre Senyor hagués caminat pel mar mort, i per això es digués que Jesús caminava sobre les aigües, i l'únic que va passar és que estava flotant al mar mort. Pot ser que això ja se sàpiga i a mi se m'acabi d'acudir ara qual serendípia, i em penso que he descobert la sopa d'all. Sopa d'all no pinta tampoc, bueno, no sé, però jo... Bueno, no sé, que si dura gaire la crisi poder acabarem amb els mars i tot, i acabarà sent tot un sacarral, però una cosa bàrbara, com Santa Bàrbara. Recordeu aquella sèrie? Que hi sortia la que després va ser la dona de la Sean Penn, la Robin Wright, que llavors es va dir Robin Wright Penn, òbviament, que si la Robin Wright Penn es casés amb algú que es digués House i mantingués el seu cognom primer, es diria Penthouse, poder. Hòstia, quin humor més Arevalo, per exemple. Hòstia, mare de Déu. Araujo,
Araujo, perquè no porta dièresi, deu ser Araujo en aquest cas, no? Araujo acusa Gündogan, perquè porta una dièresi, de trencar els valors del vestidor. Tot bé, el Barça? S'estan cardant les culpes entre ells. Gündogan, que diu que almenys diu les coses pel seu nom. Alguna vegada Gündogan ha acceptat la culpa de les coses? O li agrada molt fotre la culpa als demés, com el partit aquell que hi va haver del Barça-Madrid, que també va començar a fotre llenya. No sé jo si s'hauria de parlar això en privat i després demanar permís per fer-ho públic. Però això de dir que un jugador hauria d'haver fet no sé què i no em queda molt clar. Ara tampoc sé a favor d'aquí posicionar-me, però és que Araujo em cau molt bé i Gündogan no gaire. Bueno, i informació d'interès, que per Sant Jordi sembla que farà fred i que potser plourà o no. És lo que hi ha. Però què és aquesta merda? Au, vinga, va, adéu, Dios.